Hola, com prova? Benvinguts a Bootroom, al tercer temps dels quarts de final de l'Eurocopa. Ja només queden semifinals i finals, ja només en queden 4. Una d'aquestes 4 serà la nova campiona de l'Eurocopa 2020 que s'ha jugat el 2021. El campió sortirà entre Itàlia, Espanya, Anglaterra i Dinamarca. Ja us adverteixo, per mi, l'Eurocopa que està premiant els millors equips. Per mi, les 4 millors seleccions són a semifinals. Sense cap mena de dubte, en el balanç global, 4 seleccions que han estat millors que els seus rivals, que han estat dominadores i que no han estat mai inferiors al rival. Jo crec que en cap partit. Potser en algunes fases, però jo crec que fins i tot Dinamarca i Espanya, que van començar malament, van ser superiors als seus rivals als primers partits, encara que els resultats no els acompanyessin. Aquí veiem el quadre. Dimarts, Espanya, Itàlia. Dimecres, Anglaterra, Dinamarca. Les semifinals. Diumenge, la final a Wembley. Tot a Wembley, les semifinals i la final. Ara sí, la Final Four a Anglaterra. El que fa Anglaterra anfitriona de l'Eurocopa, a la fase final. Per tant, Anglaterra jugarà, com a local, la semifinal i la final amb un Wembley, que ja veurem com funciona el tema de restriccions, però en principi estava previst que aquesta setmana ja hi hagués fins a 60.000 espectadors a Wembley. Però clar, com que la pandèmia, ja ho sabeu, puja i baixa i som en aquest moment també de la variant Delta, hem de veure com reacciona la UEFA i el govern anglès per veure què permet de cara a aquestes semifinals i final, quina quarantena han de fer els aficionats d'Espanya, Itàlia i Dinamarca que arribin a Londres. Bé, tot això s'haurà de gestionar durant aquestes pròximes hores. La qüestió futbolística és que, com dic, hi ha 2 semifinals apassionants dels 4 millors equips, sense cap mena de dubte. Dinamarca ja sabíem fa dies, ho hem comentat aquí al tercer temps, que era la tapada, i no ha decebut com a tapada. La selecció espanyola ha tingut un quadre que ha pogut aprofitar amb els penals contra Suïssa, i Itàlia i Anglaterra són les que venien com més sòlides, que no millors. Aquí ara faré un matís, però sí les més sòlides i les més consistents. La primera fase d'Itàlia va ser molt bona. Les eliminatòries, Itàlia ha estat més vulnerable, tot i que ha tingut 2 pedres, Àustria i Bèlgica. I pel que fa a Anglaterra, no enamora, però fa la sensació que s'ha cregut aquest paper de consistència, de ciment, de selecció que no es concedeix al darrere i que té talent al davant, i el 4-0 dels quarts de final que ara repassarem contra Ucraïna la fa volar, a més de ser la local i, per tant, la favorita. Anem a repassar els quarts. Primer us dic que he encertat els 4 semifinalistes. Sí, vaig suspendre els 8ens, 5-3, 5 errades, 3 encerts. He encertat els 4 semifinalistes. És veritat que Espanya, amb una mica, si em voleu, entre cometes, emparany, perquè vaig dir que guanyaria i va guanyar els penals, per tant, un empat, però vaja, les altres 3 clavades. I Espanya era la que esperava semis, per tant, les semis que jo imaginava. Acabarem amb el pronòstic de quina serà la final, però anem amb els quarts de final. El primer, l'Espanya-Suïssa, la tanda de penals, la segona tanda de penals consecutiva per Suïssa, la primera per Espanya. El gol de Jordi Alba amb Zakaria al minut 8 en pròpia porta, la rematada d'Alba que toca Zakaria i distreu Sommer, i al 23 de la segona part el gol de Shaqiri. Un partit molt igualat, encallat per la selecció espanyola. És veritat que Suïssa d'entrada va canviar el dibuix, va abandonar els 3 centrals i va jugar amb línia de 4. Eren 2 seleccions que tenien molt pròxims i presents els precedents de la Lliga de les Nacions, on Espanya va guanyar 1-0 amb Valdebebas i va empatar 1-1 a Suïssa, que havien estat 2 partits molt igualats. La selecció espanyola li va costar molt marcar les diferències al primer partit i no va poder-ho fer al segon, tot i que és veritat que Sommer li va aturar 2 penals a Sergio Ramos, sempre Sommer i els penals. Va fer que Petkovic sorprengués amb el dibuix, però jo crec que a la selecció espanyola no li va anar malament, perquè va tenir més control, més pilota. Els suïssos van ser menys esmolats per les bandes. Jo crec que van tenir com un punt de tirar enrere, de ser més reactius. No van ser a la segona part, sí a la primera. La selecció suïssa a mi m'agrada quan accepta l'intercanvi de cops com va fer contra França, que no ho va fer contra Espanya. És veritat que Espanya marca més un ritme més elaborat,
però també és veritat que Suïssa va ser molt valenta contra França i no va ser tant contra Espanya. La segona part sí, perquè ja estava perdent amb l'1-0 i va ser molt millor. La primera part va ser de la selecció espanyola sense exuberància, perquè va estar com encallada, potser també no del tot fresca després de la pròrroga contra Croàcia, però va ser clarament superior, aprofitant molt bé la pilota aturada. La importància de donar valor a la pilota aturada. Fins i tot en una selecció com l'espanyola, que és una selecció de proposta, de joc, que té el segell de Luis Enrique, que crec que ha fet una Eurocopa espectacular, amb un grup amb una pell competitiva que no podíem imaginar, perquè és un grup amb poca experiència, que ha anat superant tots els accidents, tots, els 2 penals fallats, el cas Morata, entre cometes, que és la falta de gol del primer dia, l'accident de Pedri i Unai Simón, la remuntada de Croàcia, fins i tot aquest partit, la tanda de penals que comences malament, ara en parlarem. Vull dir que és una selecció extremadament competitiva. Estàvem segurs que la selecció de Luis Enrique competiria i estàvem segurs que veuríem una selecció amb el perfil futbolístic que vol l'entrenador. És una obra d'entrenador, és una obra de seleccionador. És la selecció de Luis Enrique, ho podem dir. És d'aquests equips que tenen denominació d'origen i li està quedant molt bona cara aquesta selecció, que per cert és molt jove i per tant té molt futur per córrer. La primera part va ser millor a Espanya, el que dèiem, Suïssa va sortir poc, a la segona Suïssa s'hi va atrevir i va equilibrar. La segona part va ser de Suïssa. A la selecció espanyola li va costar tenir control a través de la possessió, ja no era tan profunda en els seus atacs, Suïssa va reaccionar, va pressionar dalt, a Espanya li va costar molt sortir des del darrere, el partit es va equilibrar i va arribar el gol de Shaqiri. A falta d'un quart d'hora hi ha l'expulsió de Freuler, i això condiciona el partit, perquè Suïssa aleshores se n'oblida de l'atraïment, intenta sobreviure i crec que arriben els millors minuts d'Espanya. Jo crec que Luis Enrique va estar, a diferència del que pensa molta gent, i això, el pensament és lliure, especialment encertat per mi amb la intervenció. L'entrada de Marcos Llorente com a interior, per Coque, per donar profunditat a aquesta interior, per donar-li més desplegament, per atacar entre lateral i central aquella zona quan ja tenia extrem obert a les dues bandes. Després, fins i tot el canvi d'Spilicueta i l'entrada de Thiago, arriscant una miqueta més, desprenent-se un defensa i un migcampista més. La qüestió és que Espanya va tenir oportunitats, però Sommer, que ha estat un dels porters del campionat sense cap mena de dubte, sobretot pel seu paper a les eliminatòries contra França i Espanya, ha estat un nivell altíssim, va permetre que Suïssa arribés a la semifinal, perdó, a la tanda de penals. A la tanda de penals ja vam veure el que és una tanda de penals, una situació, diríem que tensa emocionalment, on jo crec que va marcar diferències el fet que Suïssa ja havia fet una tanda de penals pocs dies abans. I m'explico. És veritat que tot està molt estudiat ara i que tots els entrenadors de porters adverteixen al porter on xuten els jugadors i més o menys els jugadors també saben què fa un porter. Tot això és veritat. Però no és el mateix tenir de referència una tanda de penals amb els mateixos actors de fa 4 dies com va tenir Unai Simón que Sommer, que de cop i volta s'enfrontava a jugadors de la selecció espanyola. Clar, tot això d'alguna manera va condicionar, jo crec. Espanya va començar amb el penal de Busquets al pal i la cosa es va posar molt malament i Gavranovic jo crec que va donar la pista definitiva a Unai Simón. Gavranovic va fer gol en el seu primer penal, però va fer el mateix penal que contra França. A la seva esquerra, angle superior. Unai Simón s'hi va llançar a l'altra banda, potser esperant un canvi en el penal. Gavranovic no el va fer. Jo crec que li va donar la clau a Unai Simón de dir, escolta'm, espera't que aquests ho repetiran tot calcat. Què passa? Que el segon penal, el de Xart i el de Kanji, el segon i el tercer, els dos centrals, són dos penals on no és tan important la localització del xut, sinó el mode del xut, el mode de l'aproximació a la pilota. A Kanji i Xart van deixar clar en el penal contra França que ells picaven els penals amb aquesta aproximació lenta, marcant un torcebraç al porter per veure qui es mou abans, qui té la iniciativa i qui la cedeix. No el llançador assumeix la iniciativa, que és una manera de picar el penal, i pren una decisió, localitza on vol, ho té clar, més enllà que el porter es mogui. No, a Kanji i Xart esperen el moviment del porter. Per tant, Unai, més enllà de saber cap a on podrien xutar, el més important era aguantar al mig.
Què passa? Que tots dos són dretans i, per tant, tenen un xut de seguretat, que normalment és a la seva esquerra baix. I Unai Simón va anar pel manual. Va dir, aguanto, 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 i quan xutin, a aquest costat a la dreta meva. Per què? Perquè no té força el xut ja. Quan el xutador s'hi apropa, aguanta i el porter l'aguanta, ha d'encertar amb la localització. Si no, ja no té força perquè no té carrera, no té capacitat per que la palanca sigui potent. De manera que el xut de Xar, que va a la dreta d'Unai Simón a baix, l'atura, tot i que Xar l'altre dia, el dia contra França, havia xutat a mitja alçada a l'esquerra perquè Lloris havia cedit abans, i el xut de Kanji va al mateix lloc on va xutar amb Lloris perquè el Lloris ja va aguantar. Unai Simón pot aturar-ne els dos i pot compensar el penal que falla Rodri, que havia sortit molt pocs minuts abans per Pedri, que acabés la pròrroga, amb la idea ja que Rodri fos un dels xutadors. Això també sempre és una mica... Hi ha diverses teories. A la final de l'Europa League vam veure com, per exemple, Raba va entrar per picar un penal, no va ser l'únic, però recordo el cas de Raba. Crec que també ho va fer Alexandro pel United. Tots dos van xutar un penal espectacular, perquè aquell dia tothom el va xutar bé. Rodri, en canvi, no havia tocat gairebé pilotes, estava fred i Sommer li va aturar. Però vaja, els penals aturats per Unai Simón a Kanji i Xar compensaven. Vargas va xutar el penal al mateix lloc perquè Lloris ja li va tocar, no va ajustar gaire, va xutar una zona central, a la dreta del porter, mitja alçada. Lloris li va posar la mà, però no va tenir prou força amb la mà perquè fes el gol. En canvi, Unai Simón també va aguantar al mig esperant aquest xut, aquesta posició, i a Vargas se li va anar a dalt perquè va voler ajustar més amunt. Unai Simón va visualitzar perfectament què passava amb els penals. No podia fer-ho amb el cinquè perquè no hi havia Mehmedi, que era el jugador que havia jugat contra França. No sé qui hauria estat el cinquè, potser era Ricardo Rodríguez, que no va ser substituït i és l'especialista i va fallar contra Lloris al partit contra França. La qüestió és que Oyarzabal va fer el que no van fer a Kanji i Xar. Conscient que Sommer és un porter que aguanta i li va aguantar Sergio Ramos en aquest partit de la Lliga de les Nacions, Oyarzabal va dir, jo tinc iniciativa, no faré el saltironet meu clàssic d'aguantar, esperar i localitzar, sinó que assumiré la iniciativa. I va fer això. Oyarzabal va assumir la iniciativa, va localitzar a baix a la dreta, Sommer no la van sumar i Espanya es va classificar. Uns penals ben preparats, jo crec, per Unai Simón, pel cos tècnic de Luis Enrique, tot i que Espanya té una creu amb els penals, perquè venia dels dos, d'un fallat, he dit dos, no, d'un fallat a la fase de grups de Gerard Moreno, però prèviament em sembla que havia fallat 2 o 3 més. Crec que en venien 4 fallats seguits, els 2 de Ramos entre ells, i després el de Busquets també el falla, el de Rodri també, és a dir, que la selecció espanyola és millor que no vagi als penals per si de cas, perquè en aquest cas Unai Simón ho va salvar. Per mi passa el millor equip, no en el partit, sí, clarament en la pròrroga, sí en el còmput global de l'Eurocopa. Jo crec que Suïssa ha anat una mica a contracorrent. El que passa és que va fer un excel·lent partit de vuitens de final i la selecció espanyola, per mi, és una de les millors del campionat. Insisteixo, probablement li falta convertir en rendiment les formes, perquè és veritat que ha tingut moments en què el gol s'ha destapat a partir del gol del partit d'Eslovàquia, però també és veritat que la pròrroga Sommer va impedir que Espanya tanqués abans l'eliminatòria. Hem de veure en un escenari de màxima exigència, de màxim nivell contra Itàlia, la primera selecció candidata que es trobarà al campionat, com respon Espanya. Però Espanya va passar l'eliminatòria i es trobarà Itàlia, que jugava un dels quarts de final en majúscules contra Bèlgica. Una Bèlgica que fins ara havia decebut, però que mai se sap quan ressorgeix. Itàlia va fer una primera part molt bona. Varela i Insigne a l'últim quart d'hora es van posar 2-0, però Bèlgica va sobreviure gràcies al rescat d'un penal provocat per Doku, per mi, el jugador del partit. Un futbolista que havia tingut molt pocs minuts amb Robert Martínez a l'Eurocopa, un jove de 19 anys del Rennes, que va sortir com a titular aprofitant la lesió d'Eden Hazard i que va fer un partit extraordinari. Va provocar aquest penal i a la segona part va ser el jugador més destacat de Bèlgica. Lukaku fa el gol i fa entrar Bèlgica al descans al partit. Tot i això, el partit que tenia dues cares molt diferents, dos guions de les dues seleccions molt definits, Itàlia
no negocia la seva capacitat propositiva, és una Itàlia nova. Si baixés algú del segle XX que descansi en pau ara mateix i veiés la selecció italiana, no la reconeixeria. Mancini li ha canviat la seva cultura, és una selecció contracultural. Jo crec que, et diria que ni tan sols Sacchi, en la seva etapa de seleccionador, va aconseguir canviar-li tant la personalitat d'Itàlia com ha fet Mancini. Que no és un èxit de Mancini, és un èxit del futbol italià, coronat per Mancini. Perquè els equips a Itàlia, a la Sèrie A, ja juguen amb aquesta idea. El catenaccio és passat, però diria que un passat caspós ja. Tu veus jugar a la Juve i estigui millor o pitjor, en Pirlo vol tenir la pilota i vol proposar. El mateix, evidentment, l'Atalanta, bé, els equips, hi ha el Nàpols, hi ha equips que l'Inter de Conte és un equip que vol sortir jugant, que pressiona dalt, o sigui, jo crec que Itàlia ho ha aconseguit. Els registres golejadors del campionat aquest any han estat altíssims, els de la Sèrie A, i jo crec que és un èxit del futbol italià que està coronant Roberto Mancini, amb una selecció que té la pilota, que ataca, que proposa, que té clar què vol, que no té cap problema per ser generosa, excepte els últims 5 minuts contra Bèlgica, que va tornar a ser Itàlia, perquè Mancini va dir no ho hem tancat, tanquem-ho ara, i va entrar Toloi gairebé com a quart central, no, com a tercer, però amb Di Lorenzo, bé, sí, podríem dir gairebé com a quart defensa per salvar aquells últims minuts. Tot i això, el disseny de partit de Mancini va ser, com sempre, atrevit. I Itàlia va dominar molt la primera part. Bèlgica ho va admetre i ho va acceptar, fins al punt que va situar De Bruyne com a fals nou en una posició centrada i estirat Lukaku a la dreta. Ja ho havia fet contra Dinamarca, però pensant en estar preparat per la transició, conscient que Itàlia atacaria, conscient que els seus tres centrals, Alderweireld, Vertonghen i Vermaelen, no poden jugar molts metres de la seva porteria perquè tenen dificultats per córrer cap enrere, es van abrigar. És veritat que Bèlgica jo crec que ha viscut Robert Martínez condicionat per les defenses que té. I això ha fet que no haguem vist la millor Bèlgica. No hagi estat una Bèlgica atractiva, ha estat una Bèlgica pragmàtica, ho vam dir. S'arrepenjava en el govern de les àrees. I això, un campionat tan exigent i no et pot sortir bé, perquè hi ha dies que necessites dominar i gestionar la possessió, ser proactiu. Per això us hospitava, us recordeu, a l'últim tercer temps, perquè crec que això acabes pagant-ho. Però és veritat que Robert Martínez ha analitzat i ha valorat i ha dit amb aquests centrals què puc fer? Doncs no puc fer una altra cosa. Probablement de cara al Mundial veurem si Bèlgica en un any té capacitat per introduir centrals joves o ha de continuar mantenint aquests. Però continuï mantenint aquests, que fa la sensació que anirà per aquí, no pot anar a defensar 40 metres de porteria perquè no poden tornar. I aleshores Bèlgica és vulnerable. Tot i que els migcampistes i els davanters demanarien un altre pla de joc, perquè són futbolistes que, malgrat que Lukaku se sent molt còmode en espais oberts, Carrasco també, que no va jugar, per cert, ni un minut, fins i tot Doku, home, amb tu, amb De Bruyne, amb Witsel, amb Tielemans, has de tenir capacitat per jugar a camp rival, amb Eden Hazard, amb Torgan Hazard. En canvi, Bèlgica, jo crec que aquí es mou entre el que té al darrere i el que té al davant, i això ho condiciona molt. Per tant, Itàlia va plantejar el partit, com sap, a tenir-la, a dominar-la i a buscar avantatges, treballar molt bé els carrils centrals, tot i que Bèlgica els protegia molt amb Witsel i Tielemans, introduint els dos interiors, també Insigne, intentant tenir superioritat numèrica en aquesta zona i aprofitant l'autopista de Spinazzola, que era, ara ho parlarem, una garantia d'èxit. Itàlia va dominar la primera part, en una pressió després de pèrdua, perquè estan tan pròxims a pilota tots que amb esforços curts són capaços de recuperar la pilota ràpid. És l'avantatge de tenir molts jugadors al voltant de la pilota, de tenir l'equip agrupat. Tot i que Bonucci i Chiellini, a diferència de la Bèlgica, han acceptat defensar molts metres al darrere, que no és el que més els agrada, el que demostra quins trossos de centrals té Itàlia, que han conviscut en un context futbolístic durant tota la seva carrera, però amb 35 anys accepten que Mancini els hi digui a sortir jugant i en línia de mig camp. No patiu, jo us posaré un guardaespatlles, Di Lorenzo, us mantindré amb 3 i estiraré només un lateral, però allà. I la veritat és que Itàlia es va posar amb el 2-0. És veritat que Bèlgica va fer aquest gol de penal de Lukaku i que a la segona part podia canviar, però Bèlgica no pot canviar. No pot canviar fins als últims minuts, on aleshores va intentar posar bandes més ofensives, va entrar Chadli, que es va lesionar a la jugada següent,
va haver uns moments molt durs al camp, que és la lesió de Chadli, que havia tocat una pilota i que havia generat una oportunitat de gol, que no va poder rematar Lukaku, i la lesió d'Spinazzola, que ha estat un dels moments impactants i emocionals del campionat. Per mi, amb Maile i Spinazzola han estat els millors laterals de l'Eurocopa, tots dos laterals esquerres, tots dos dretans. Veurem si això crea tendència, si és una casualitat. Per mi, Maele amb molts més recursos a l'un contra un. Per mi, Spinazzola molt més potent físicament, capacitat bestial d'anada i tornada. La lesió gravíssima del tendó d'Aquil·les de Spinazzola és un greu contratemps per Itàlia. S'ha d'inventar un lateral esquerre. És veritat que Emerson pot tenir un perfil similar i que potser no condiciona el context. Jo crec que no el condicionarà, estirarà Emerson a la banda esquerra, però Emerson no tindrà la influència i la capacitat, segurament, de desequilibri que tenia Spinazzola, sobretot en els seus moviments profuns. I la seva arribada, perquè és que estava en un moment que tot el que generava en l'última passada o l'última acció en la rematada era tall, era tot espectacular. Emerson té aquí molta responsabilitat, és un jugador amb pocs minuts amb el Chelsea, amb pocs minuts amb la selecció, però vaja, a vegades el context anima i Emerson pot resoldre-ho bé. La qüestió és que Bèlgica es va animar tard, quan ja no a la desesperada, i aleshores Itàlia va llegir bé Mancini el tema i va dir, doncs ara que s'anima Bèlgica, nosaltres serem la Itàlia de sempre, aquí no ha de passar res, el ritme s'ha d'aturar, va saber-lo aturar a través de la pilota i a través del ritme de partit, de les interrupcions, i Itàlia ni tan sols va patir. És veritat que va ser un partit igualat, on cadascú va plantejar una idea, on va haver-hi fins al cert punt intercanvi de cops, perquè la segona part Lukaku va tenir una clara que va ser l'Spinazzola, però també Insigne va fer intervenir Courtois, i qui va tenir el domini, qui va tenir el control, qui va proposar va ser qui es va endur la classificació. No és la Itàlia que enlluernava a la primera fase, no, però continua sent una Itàlia molt fiable, molts registres, amb futbolistes que surten a jugar, a voler tenir la pilota. El que més m'agrada d'aquesta semifinal amb Espanya és que són dues seleccions que no negociaran les seves conviccions i és molt atractiva la semifinal perquè totes dues volen tenir la pilota, totes dues volen jugar a camp rival, totes dues volen tenir l'equip alt per pressionar. No podran fer totes dues? Qui aprofitarà millor les transicions quan no ho pugui fer? La veritat és que sobre un partit apassionant, molt igualat, amb dues de les, insisteixo, com diré de les 4 semifinalistes, de les millors seleccions del campionat i després em mullo. Bèlgica cap a casa a quarts de final, decebedora després trajectòria més que la classificació, que també després de la semifinal del Mundial, i Suïssa, que jo crec que ja ho havia fet tot en l'eliminació de França i els quarts de final pot estar contenta. A l'altra part del quadre, que es va jugar ahir, Dinamarca, República Txeca, els danesos no van fallar la seva condició de tapada, de revelació, aquest campionat que estan fent. Al minut 5 Delaney ja va obrir el marcador, pilota aturada, una distracció de la República Txeca, i al 42 Dolberg, que s'ha fet amb la posició de davanter titular. Dubtàvem l'altre dia al tercer temps si mantindria Josef Poulsen, que era el titular, que es va perdre el tercer partit, però aquell tercer partit Dolberg va fer 2 gols, ahir en va fer un altre, per tant fa la sensació que el davanter del Niça es mantindrà com a titular. Jo crec que és un davanter amb més talent que no Josef Poulsen i que, escortat per Braithwaite i Damsgaard, pot ser un bon contrapunt. Tot i això, la República Txeca al descans va fer alguns canvis, va canviar el dibuix, va introduir Karmenčić al davanter per acompanyar Schick, va passar al 4-4-2 i va entrar molt bé al partit i Schick va fer el 5è gol. Schick igual a Cristiano Ronaldo amb el 5è gol. Es queden tots dos com a màxim golejadors, però compte, perquè és veritat que Benzema, Forsberg, que estaven en 4, s'han anat cap a casa, però arriba Harry Kane amb 3, arriba Sterling amb 3 a semifinals, arriba Dolberg amb 3 a semifinals, és a dir que no sé si hi ha algun italià amb 3, no ho recordo, però vull dir que queden 2 partits i per tant la classificació màxim golejador encara està oberta. Ara, qui vulgui haurà de marcar a la semifinal i a la final. Qui vulgui superar o igualar a Cristiano i a Schick. I si no, Cristiano i Schick s'enduran un premi d'honor compartit de màxim golejador tots dos. A Cristiano és un mèrit més, per Schick és un punt d'inflexió de la seva carrera, o això esperarà el davanter del Bayer Leverkusen, que necessitava un gran torneig com aquest, com el que ha fet, un jugador que des de molt jove prometia i no havia estat capaç d'explotar
a nivell de clubs. Bé, Dinamarca ens va ensenyar la primera part el que és, us ho dic, una piconadora ofensiva, un equip amb una energia especial, que jo crec que també ve estimulada per l'accident d'Eriksen. Però vull recordar que aquell partit contra Finlàndia, més enllà de l'accident d'Eriksen, si algú se'n recorda, va ser un recital danès, sobretot la primera part, fins l'accident. Després, jo crec que tothom va tenir al cap el que havia passat i Dinamarca va baixar. Però la primera part va ser bestial, la Dinamarca. El que passa és que no va acabar les rematades. Va tenir el mateix problema que Espanya contra Suècia. I Pohjanpalo, en l'única que va tenir Finlàndia, va fer gol. Així va ser el partit. I la primera part del segon partit contra Bèlgica va ser una exhibició de Dinamarca. Una exhibició. Se'n va anar guanyant el partit 1-0, però va destrossar Bèlgica. El que passa és que al descans va sortir De Bruyne i la parella de Bruyne i Lukaku va capgirar el partit. Però Dinamarca va ser superior a Bèlgica i a Finlàndia en aquests dos primers partits. Va fer 0 punts, però havia estat superior als rivals. I ho va ratificar amb el 4-1 a Rússia i amb el 4-0 a Gal·les. Això només va ser reflex de la trajectòria de Dinamarca. A vegades som molt resultadistes i no valorem aquells dos partits. Ens quedem amb que va perdre contra Finlàndia i clar, Bèlgica és normal. No, és que Dinamarca va passar per sobre de Bèlgica, sobretot la primera part. És una selecció amb una energia especial. Human ha trobat una química brutal. És la selecció que arriba a les semifinals, finalment l'única que va amb els 3 centrals com a mòdul original, tot i que arriben els 3 centrals amb la lesió d'Eriksen, no era el pla A, però Anglaterra ha fet servir un dia els 3 centrals, Espanya i Itàlia no, ja sabem que ha estat l'Eurocopa dels 3 centrals, però arriben finalment 3 seleccions en línia de 4, tot i que Anglaterra va flirtejar contra Alemanya amb els 3 centrals, probablement com a efecte mirall, cosa que no va fer ahir contra Ucraïna. Veurem què fa contra Dinamarca, perquè Southgate té aquesta versatilitat tàctica, però arriben en principi 3 equips que fan servir de línia de 4. Dinamarca, en canvi, es va acomodar amb els 3 centrals, amb aquest Christensen, Kjær, Vestergaard, i no sortirà d'aquí perquè li funciona meravellosament. Els 3 centrals estan en un moment molt especial. Christensen és el jugador que els dona aquesta capacitat de dividir, incorporar-se al migcamp, fer el pas, i Kjær i Vestergaard són més centrals, tot i que Vestergaard va ser clau ahir en el segon gol de Dinamarca, en el golaç de Dolberg, la centrada meravellosa amb l'exterior de Mele, després de la passada de Vestergaard a l'esquena de Koufal. Va fer una molt bona acció tècnica a Vestergaard, que demostra que no és només un central defensiu, però tots se senten molt còmodes, protegit és Michael. A Dinamarca concedeix poquet, tot i tenir una proposta proactiva. És una proposta que, tot i això, quan ahir després del 1-0 s'ha de moure en transició i espais oberts, ho fa molt bé, perquè Braithwaite és molt ràpid, Dolberg té una gran capacitat per venir a rebre entre línies o anar a l'espai quan cal, interpreta molt bé el joc, els dos mitcentres són 2 bèsties físiques. Jo crec que hi ha pocs mitcentres al món per jugar a l'anada i tornada, per ser un mitcentre de recorregut no posicional com Højbjerg, el mitcentre del Tottenham. Té 25 anys i és un jugador amb una expansió i amb el que encomana als companys fantàstic. A més, té més qualitat tècnica del que sembla perquè sempre juga amb la 5ena i això fa que a vegades no sigui precís. Delaney l'acompanya molt bé, un mitcentre molt intel·ligent, també d'aquest perfil, molt capaç per la pressió, interpreta molt bé línies de passada, intervals, és un jugador que arriba bé, que en pilota ho fa correcte, i té Mele a l'esquerra i compta Striger a la dreta perquè ja li ha guanyat la posició a Bas i jo crec que Striger és un jugador que té més cames ara que Bas per anar-hi. Potser no té tanta qualitat per acabar les accions, però arriba amb solvència, amb fiabilitat, posa bones centrades. Bas, recordem que és un mitcentre reconvertit a lateral, però és un mitcentre. I tant Bas, tant Striger com Mele són 2 laterals esmoladíssims, sobretot Mele, que és un jugador brutal. Jove, ha estat suplent a l'Atalanta aquesta temporada, quan ha jugat bé i a l'Eurocopa que està fent obliga que els grans s'hi fixin, sobretot grans que necessitin carrilers llargs. No hi ha cap dubte. Pots anar a la sospita que és un dret a l'esquerra, com Spinazzola, però és que quan el veus jugar i veus el campionat que ha fet, tant és si és dret a l'esquerra. És que, clar, el lateral dret a l'esquerra pots imaginar-te que no et doni amplitud. És que ella et dona amplitud i s'hi atreveix amb el dribbling en profunditat. No és un jugador que vagi sempre cap a dintre, va cap a dintre per acabar accions, però ell manté l'amplitud, encara que sigui dretà. I a més està amb un grau de confiança brutal. I al davant,
jo crec que és la pitjor línia de totes les línies del Dinamarca, però Hjulmand ha trobat una química incomparable. Ha trobat la velocitat i el treball d'intensitat de Braithwaite, que no acaba jugades, ja el coneixem, però genera moltes situacions, dona moltes línies de passada en profunditat, estira l'equip, es desmarca, és treballador, pensa en els altres. Després, quan té la pilota, moltes vegades no acaba bé l'acció, però el que genera ajuda els seus companys. Després la pausa de Damsgaard, imprescindible després del que va passar amb Eriksen. Dinamarca necessitava un jugador com Damsgaard, que hi posés la pausa, la reflexió, que combinés, que ajuntés mig camp i davantera, que quan ha de córrer, corre, quan ha d'ajuntar, junta, que té qualitat tècnica, que té bona rematada. Un jugador de 20 anys que ha estat la peça que li faltava a Dinamarca sense Eriksen, i després el davanter, que sigui Josef Poulsen o Dolberg, són jugadors que estan acabant accions, sobretot Dolberg. Josef Poulsen pot ser un perfecte revulsiu per la segona part, i va sortir contra la República Txeca i va trencar el partit amb espais, però és que encara té Cornelius, té Wind, que va començar a ser titular i pobret, ha estat la víctima i m'agradaria veure'l en algun partit perquè ha estat qui s'ha quedat fora del primer dia. Vull dir que té davanters que no estan ben dotats, però que els hi donen justament aquest punt d'equilibri a una línia que jo crec que per escenaris grans és sospitosa. O sigui, ara ens anem al partit contra Anglaterra, Dinamarca necessitarà aprofitar les oportunitats i tinc dubtes. No tinc dubtes del desplegament col·lectiu, no tinc dubtes del registre que tindrà, no tinc dubtes que competirà, no tinc dubtes que fins i tot amb moltes és possible que sigui millor que Anglaterra, fixeu-vos el que dic, però tinc dubtes de com acabarà les accions. De la República Txeca, digna competició, una selecció que potser li falta en pilota quan ha de ser protagonista, més talent, més qualitat, que ha apostat tot per ser un bloc fiable, consistent, però quan es veu per darrere el marcador li costa molt. Li va costar contra Anglaterra a Wembley, li va costar contra Dinamarca. En canvi, partits que té oberts com el de Països Baixos amb el 0-0, que no se li van, té un equip molt fort físicament, molt intel·ligent defensivament, amb diferents registres defensius, però li falta... I ha trobat el gol de Xic. Si no l'hagués trobat hauria tingut molts problemes, perquè li falta talent de mig camp cap endavant per desequilibrar. L'aparició de Barak als dos últims partits de les eliminatòries ha estat molt interessant, el jugador del Verona. Crec que ha barrejat bé amb Xic, que li ha donat a l'equip aquest punt d'últim terç, de tenir accions amb una miqueta més de risc, perquè Masopust, Ševčík, són jugadors treballadors, físicament ben dotats. Els mitjcentres, ni Ševčík ni Holes, són jugadors que trenquin línies, sinó que... Perdó, Souček, Souček, potser amb la seva gambada, però no és un jugador fi, amb la seva arribada, però no ha tingut les xifres que ha tingut a la Premier. Bé, un equip d'aquests que un obstacle dur, difícil de guanyar, però que en aquest moment de fer el punt d'inflexió, el salt de qualitat per accedir a rondes finals, jo crec que encara li falta. Haurà de trobar jugadors com, per exemple, Hlosek, aquest jugador de 18 anys, que és la perla txeca, que ha tingut alguns minuts, però que és molt jove, i aquest futbolista sí que els hi pot donar aquest punt diferencial, un jugador de banda, que dribli, que trenqui línies, que desbordi, que generi avantatges. Necessita un jugador d'aquest perfil de la República Txeca. Bé, Dinamarca classificada, gran campionat, la República Txeca, bon campionat, cap a casa. I l'últim quart de final va ser l'Anglaterra-Ucraïna. El dia que Anglaterra va explotar, sense cap exhibició de joc, però sí en el marcador, perquè Harry Kane va marcar molt aviat, Harry Kane li va costar el primer gol, però va fer el gol contra Alemanya, i a partir d'aquí 3 gols en 2 partits. Ahir, a més, en inicis de part, el primer de Harry Kane, Ucraïna no va reaccionar, una Ucraïna que va sortir molt reactiva, conscient de les seves dificultats, amb els 3 centrals, esperant que els jugadors de talent com Shaparenko connectés, o Zinchenko connectés amb Yarmolenko i Yaremchuk al davant, però ho van fer molt poc, perquè Anglaterra, defensivament, és molt forta, ara ho explicarem. Va obrir la segona part amb un gol d'una falta lateral Maguire per matar el partit, va marcar quan tocava Anglaterra. Per si hi havia algun dubte, 4 minuts després Harry Kane de cap,
El partit ja estava mort i encara Henderson, que va aparèixer per començar a donar descans, perquè Southgate es va prendre la segona part per donar descansos a Harry Kane, a Calvin Phillips, a Declan Rice, a Luke Shaw. Va començar a repartir descansos. Sterling crec que també va descansar. Doncs els jugadors que estaven més castigats de minuts, sí, que li va sobrar partit a Anglaterra. Una Anglaterra que no enamora. No. Que té jugadors, perdó. Ahir va debutar Sancho com a titular. Ahir no va jugar ni Saka ni Foden, que va començar sent titular. Ahir no va jugar Grealish, que ha estat un jugador que tothom, no a Anglaterra, a Europa demana. Va tornar Mason Mount després de la Covid, d'aquell contacte estret amb Gilmour a un túnel de vestidors a l'Anglaterra-Escòcia. Clar, és que té tants jugadors de mig camp cap endavant. Qui jugarà a la semifinal? Doncs no ho sabem. Sabem que Sterling i Kane segur. El que no sabem si Mount o Grealish, si Foden, Saka o Sancho, això haurem d'esperar a la semifinal i a la final. I un equip que no concedeix defensivament, no ha rebut cap gol, però és que ha concedit molt poc al darrere, però no perquè es defensi, sinó perquè té un ritme lent en pilota, acaba matant el partit i l'acaba dominant, gestionant a través de la possessió. És a dir, baixa el ritme del partit quan li convé. I com que sempre ha estat amb avantatge, només va empatar 0 contra Escòcia, un partit que va patir molt, que potser el va patir més, perquè no va poder dominar, havia d'atacar. Contra Croàcia va marcar aviat, contra la República Txeca va marcar aviat, contra Alemanya no, però el partit per això va estar tan encallat fins al minut 75, partit lletjot, molt especulatiu, amb pocs riscos. Per què? Perquè, clar, Anglaterra, si no es posa per davant, no arrisca. I si es posa per davant, no arrisca. Què passarà si un dia està per darrere el marcador? Aquesta és la pregunta. I si Dinamarca li fa un gol? Aquí vull veure Anglaterra. I no està acostumada a aquest registre, no ha encaixat cap gol. Però no ha encaixat cap gol perquè té la capacitat de tenir la pilota. Però Dinamarca, si pressiona dalt, veurem si Anglaterra pot sortir. Anglaterra s'ha trobat molts equips que l'han esperat. I això per Anglaterra és relativament còmode per marcar el ritme. No per atacar, perquè es troben menys espais, però sí per marcar el ritme. Ucraïna, República Txeca, fins i tot Croàcia, van esperar. I què passa si esperes? Doncs que Anglaterra gestiona el partit. Alemanya no va esperar, però tampoc va voler dir és la meva, perquè Anglaterra et vol la pilota. Clar, jo tinc el dubte de si rep un gol, què passarà? Si Anglaterra tindrà capacitat per tornar això. Perquè la principal arma i argument d'Anglaterra és manar, marcar el ritme que li interessa. No fer gols o defensar-se molt bé, no, marcar el ritme. I si no el pot marcar? I si no està còmode amb el ritme que marca? Aquest és el dubte que tinc amb Anglaterra. Tot i això, a dalt té molta qualitat, no necessita jugar extremadament bé ni generar moltes oportunitats per fer gols, ho ha demostrat a les eliminatòries, li va costar més a la fase de grups perquè va marcar Sterling. Però sí que li ha costat, va arribar, recordeu, amb 2 gols en 3 partits a favor a les eliminatòries. És que n'ha fet 2 contra Alemanya i 4 contra Ucraïna i ho ha acabat de posar al lloc. Però 2 gols en 3 partits, una selecció que tenia els registres ofensius que tenia. Genera dubtes, però té tant talent de mig camp cap endavant que no necessita generar gaire per marcar gols, no ha generat moltes oportunitats en el campionat i té tanta pilota i té tant ritme controlat que no li fan gaires oportunitats. I quan li n'han fet, Pickford ha estat bé. Jo crec que és un porter bastant fiable. Però això ho podrà mantenir els 2 partits? Clar, Wembley, l'afició a favor, el moment que viuen, els resultats de les eliminatòries li donen moltes ales, Harry Kane ha tornat. Clar, és un equip molt, molt consistent. Però futbolísticament us diré una cosa. A mi dels 4, futbolísticament és el que menys em convenç. Té una proposta molt ferma. Crec que Southgate sap molt bé a què juga i, per tant, he de dir que ha estat un dels millors equips del campionat, però després una altra és la identificació amb la selecció, amb l'equip, amb la proposta. I la identificació amb la proposta, en el meu cas, no és extrema. És una identificació amb un punt de fredor, perquè no m'agrada aquest punt de dir de tant control.
jo crec que li falta una mica de vida, sobretot amb el talent que té al davant, perquè si no tinguessis tant talent, si el teu punt fort fos al mig camp, et diria, pesa al mig camp, però aquesta selecció ha de passar a la davantera, ha de passar a la part de dalt. Declan Rice i Calvin Phillips són facilitadors. És que amb Sterling, amb Mount o Grealish, amb Sancho, Foden o Saka, amb Kane, és que aquest equip ha nascut per atacar. I en canvi, Southgate, amb èxit, l'ha fet una miqueta més contemplatiu. Tot i això va passar per sobre d'Ucraïna, una selecció ucraïnesa que jo crec que va arribar justeta a quarts de final, ha fet història. És una selecció amb molta joventut, recordeu que és la campiona del món sub-20, Nikolenko, Shaparenko, Zigankov, amb algun jugador superdotat veterà com Yarmolenko. És una selecció que té molt futur i que jo crec que està molt ben orientada per Shevchenko. Va passar la pròrroga contra, ja ho diré, a la pròrroga contra Suècia, amb aquell gol a l'últim minut, però per mi de les que van arribar a vuitens i a quarts de final, la més fluixa. I l'única cosa que va passar és que Anglaterra la va posar al lloc. Per tant, fent història, arribant a quarts de final i demostrant que és una selecció amb recorregut els pròxims anys, jo crec que va rendir el màxim de la seva expressió i que el cop d'Anglaterra és un cop que diríem que la situa al lloc. I a Anglaterra veurem què passa. Per tant, semifinals configurades, Anglaterra, Dinamarca, Espanya, Itàlia, i ara van les meves apostes. Dimarts, Espanya, Itàlia, Twitch a Catalunya Ràdio, dimecres, Anglaterra, Dinamarca, tots dos a les 9, Twitch a Catalunya Ràdio, si us voleu connectar. I ara vaig amb les apostes, que avui no les hauré de fer també pel Club de la Mitjanit del Xavi i vull ser coherent. Per mi, i ho dic així perquè ho he preparat, la final més lògica, la final que té més números, Itàlia-Anglaterra. La final analitzada amb el cap, Itàlia-Anglaterra. Per què? Perquè tot i que tenen dues seleccions al davant molt potents i que els hi crearan molts problemes, tinc la sensació que dominen més un gran escenari, que dominen més les àrees, sobretot a Anglaterra, que té, diríem, una inèrcia que les pot ajudar a resoldre situacions difícils. Però la meva final, per la que aposto, Espanya-Dinamarca. O sigui, vaig amb el cap, vaig a contracap, no a contracor. I per què? Perquè per mi són les dues millors seleccions. Entre Espanya i Itàlia, o les que més m'ha agradat, les que més m'han entrat, les que més m'han excitat, les que la proposta sento més pròxima. Entre Espanya i Itàlia estaríem 50-50 gairebé, però jo crec que Itàlia s'ha encallat una mica a les eliminatòries. I us he de dir també, el factor Luis Enrique a mi em condiciona molt i per tant em faria molta il·lusió que Luis Enrique portés aquesta selecció contra molta part de la premsa o una part de la premsa de Madrid, contra l'entorn, contra el que ell genera a Madrid, que classifiqués Espanya per la final. Però crec que els punts entre Espanya i Itàlia jo em decanto per Espanya, pel que a mi m'ha suposat. En el cas de Dinamarca i Anglaterra no tinc cap mena de dubte del que m'han proposat totes dues seleccions i el que m'ha afectat. A mi m'agrada Dinamarca. I crec que Dinamarca juga millor a futbol que Anglaterra. Una altra cosa és que crec que té més talent a Anglaterra i aleshores el cap i el cor van en contra. Per tant, com que m'he de mullar, perquè si no és molt fàcil, guanyaré pel cap o guanyaré pel cor, o perdré tots dos perquè entraran una i una, ja sabeu que soc molt passional i que la meva final és Espanya-Dinamarca. Ja em diran, sí, però si la teva favorita era Itàlia. Sí, és que la meva favorita és Itàlia, des del cap, des de la lògica, la meva final des de la lògica és Itàlia-Anglaterra. Però la final per la que aposto, vist el que he vist, és Espanya-Dinamarca. I si m'equivoco, tant és. Anirem als que vull anar, amb els que m'agraden, els que em proposen. I com que jo no ho decidiré, sinó que ho decidirà el futbol, doncs és un win-win. Escolteu, passeu-ho bé, agafeu forces avui i demà, que torna dimarts i dimecres les semifinals d'una Eurocopa, que us he de dir que ha estat un regal. Una Eurocopa que m'ha sorprès molt positivament, que ha demostrat que teníem ganes de futbol, però ha demostrat que els futbolistes també tenien ganes de futbol i probablement de reconciliar-se amb estadis ja no buits
perquè hem vist un gran campionat, o estem veient un gran campionat. Espero que semifinals i final mantinguin el to. Si voleu subscriure-us aquí a Bootroom, aquí tornarem pel tercer temps de les semis i, evidentment, pel tercer temps de la final. Adéu!